Vinga, va, comencem la prèvia del cap de setmana, on clarament ja han tornat gairebé totes les lligues de tots els esports. Com comentava abans, l'única que queda per reiniciar-se és la màxima categoria de l'handbol masculí. Recordeu que s'està jugant, va començar ahir, de fet, el Mundial de Suècia i Polònia, amb tres representants del Freiking Balomano Granollers, però la resta de competicions ja engeguen aquest cap de setmana. Un cap de setmana que comença demà mateix, aquest divendres a les 8 del vespre, amb el primer partit de l'any del CAC 7 Balomano Granollers a casa, davant del Caja Rural Aula Valladolid, un partit clau per les de Dolo Martín. El CAC 7 Balomano Granollers torna a la Lliga demà divendres a les 8 amb la visita al Palau d'Esports del Caja Rural Aula Valladolid. Un autèntic examen final per les jugadores de Dolo Martín, que jugaran l'últim partit de la primera volta al campionat amb la obligatorietat de sumar els seus primers 2 punts a casa. El cert és que la primera volta de les granollerines ha estat per oblidar i l'equip de Martín es troba en la penúltima posició de la taula. Una situació que volen començar a capgirar des de demà mateix. És l'últim partit de la primera volta. Aula ha sacat muchos puntos, a priori era un equipo que iba a estar en la zona de abajo, pero se ha metido en zona media. Sí que si nosotras conseguimos sumar los 2 puntos creo que sería muy importante, porque hacemos que vuelva un poco a meterse en esa zona baja, y para nosotros ahora pues este último partido en casa más el primero de la segunda vuelta que volvemos a repetir en casa con Guardés son muy muy importantes para poder dar un salto en la classificació i poder afrontar la segunda vuelta con un poco más de aire. Bueno, doncs l'encarem amb moltíssimes ganes i d'endur-nos aquests 2 punts a casa i sobrejuguem el primer partit a casa i creiem que és molt guai i afrontar-ho de la millor manera possible. El CAC 7 Balomano Granollers vol començar a millorar allà on més problemes ha tingut durant la primera volta. Les pèrdues de pilota, la imprecisió en les passades o la manca de contundència en els moments finals de partit són algunes de les assignatures pendents d'un equip que recupera jugadores importants que han estat de baixa. Jugadores com Martina Capdevila o Jana Castanyera tornen a la normalitat i seran un reforç de luxe per un conjunt granollerí que té clar què es trobarà demà amb les vallisoletanes. Doncs, bueno, és un equip que corre molt, i això és el principal, transicions, córrer amunt i avall, i el principal és portar el ritme nosaltres el ritme de partit, i això. Principalmente tendremos que estar muy acertadas y con mucho control de las fases de juego y muy acertadas en el repliegue. Para eso también es importante que podamos atacar con tranquilidad, que podamos ir a ataques largos y sobre todo no perder muchos balones para facilitar así que el repliegue sea más fácil y poder trabajar nuestra defensa y poder anular a sus principales jugadoras, que son sus 2 laterales, tanto la izquierda como la derecha. El 2023 aixecarà el taló de la Lliga Guerreres Iberdrola demà divendres a les 8 del vespre amb un partit que ha de marcar el punt d'inflexió que necessita el CAC 7 Balomano Granollers per capgirar el seu mal moment aquesta temporada. Comença a quedar poc marge de maniobra les de Dolo Martín. Tot i això, l'equip granollerí que vol començar aquest 2023 de la millor manera possible, i no seria d'una altra manera que guanyant el primer partit a casa aquesta temporada. Un CAC 7 Balomano Granollers que ara ho veurem, ocupa aquesta 11a posició, com dèiem, amb poc marge de maniobra, perquè el seu rival aquest divendres, el Caja Rural Aula Valladolid, té 10 punts, 6 punts més que les granollerines. Està en aquesta 7a posició. Recordeu que els 8 primers juguen el play-off pel títol, mentre que els darrers juguen el play-out pel descens. Per tant, important guanyar rivals directes com el Caja Rural Aula Valladolid, una lliga que lidera el Superamara Vera Vera, amb 18 punts, seguit del Rocasa Gran Canària amb 16 i el Costa del Sol Màlaga amb 15. La lluita per aquesta primera posició que continua duríssima. Caja Rural, que és 7è, CAC 7 Balomano Granollers penúltim amb aquests 4 puntets, una victòria, 2 empats i 7 derrotes, i el Grafometal La Rioja, que tanca la classificació amb només un punt, fruit d'un empat en 10 partits disputats.
Aquest dissabte no et perdis el retorn del Mubac Balomano La Roca a la Lliga de Divisió de Plata. Les de Quique Gallego visiten la pista del Sant Joan d'Espí en el primer partit de l'any. Les Roqueroles volen guanyar a domicili per mantenir la tercera posició de la taula. Dissabte, a les 6 de la tarda, amb el Sant Joan d'Espí, Mubac Balomano La Roca, en directe a BOTV. Doncs el taló també s'aixeca, com sentíem, a la divisió de plata, on el Mubac Balomano La Roca buscarà mantenir la bona trajectòria en guany a la Lliga. Les Roqueroles són terceres, ocupen una posició de privilegi en aquesta divisió de plata i volen confirmar aquest bon moment amb una victòria a domicili a la pista de l'handbol Sant Joan d'Espí, que, com sentíeu, podreu seguir en directe aquest dissabte a les 6 de la tarda a BOTV. El Mubac Balomano La Roca vol agafar-ho allà on ho va deixar, en el camí de la victòria. Les de Quique Gallego viatgen dissabte a Sant Joan d'Espí amb l'objectiu de mantenir la bona trajectòria de la primera volta, on només han perdut 4 partits i on s'han consolidat a la part alta de la taula. Les Roqueroles es situen avui terceres, a 4 punts de la Bar Gràcia Sabadell i a 10 de les líders, les jugadores de l'handbol Mislata. El partit d'aquest dissabte arriba quasi un mes després de la darrera jornada de Lliga, disputada el passat 17 de desembre a casa amb l'handbol Onda, a qui van derrotar per 30-28. El rendiment de l'equip aquesta temporada amb el nou entrenador, Quique Gallego, al capdavant, genera optimisme al club Roquerol, que veu com el seu equip femení es situa a les posicions de privilegi de la divisió de plata en una temporada que, en principi, havia de ser de transició. L'equip és avui el quart millor atac de la Lliga, tot i que en defensa les seves prestacions són inferiors, sent el sisè equip que més gols ha encaixat en guany. Aquesta serà la segona jornada de la segona volta del campionat i una bona oportunitat per sumar 2 punts que les consolidin en aquesta part alta. El rival, el Sant Joan d'Espí, es situa a mitja taula, 8enes amb 14 punts, i són la quarta millor defensa de la divisió de plata. A la primera volta, en la segona jornada, el Mubac Balomano La Roca va sumar la victòria en un partit igualadíssim, que va acabar amb victòria Roquerola per un ajustat 28-27. La temporada o l'inici de temporada que està fent el Mubac Balomano La Roca i sobretot a destacar el nou tècnic, Quique Gallego, que ha agafat l'equip, l'ha transformat en un equip guanyador, que ja ho era la temporada passada a les ordres de Ramon Plans, però han donat un pas endavant i les Roqueroles, ara ho veurem, ocupen la tercera posició de la taula. Aquí ho teniu, amb aquests 19 punts, 9 victòries, un empat i 4 derrotes. Les líders són les jugadores del Mislata, amb 26 punts, 13 victòries, cap empat i una derrota, mentre que l'Oar Gràcia Sabadell es troba aquests 4 punts de distància de les Roqueroles, 23 punts, 11 victòries, un empat, 2 derrotes. La Fundació Embol Sant Vicenç tanca aquest podi en aquesta quarta posició, 19 punts, 9 victòries, un empat, 4 derrotes. El proper rival del Mubac Balomano La Roca, l'handbol Sant Joan d'Espí, que és 8è amb 14 punts, 7 victòries, cap empat, 7 derrotes, i tanquen la classificació d'aquesta divisió de plata l'handbol Gavà amb 6 punts i el Balomano Castellón amb 4 punts, fruit de 2 victòries. Això pel que fa a la divisió de plata femenina. El que també arrenca aquest cap de setmana és la primera estatal masculina en el seu grup D, el grup dels catalans. Allà hi tenim el CAC7 Balomano Granollers i també el Mubac Balomano La Roca masculí. Nosaltres hem volgut conèixer l'última hora de l'equip de Sergio Pozo, del CAC7 Balomano Granollers B, i per això el nostre company Òscar de la Riba s'ha passat aquest vespre per l'entrenament per conèixer les sensacions de l'equip. Doncs el CAC7 Balomano Granollers B, que vol mantenir el liderat en aquesta primera estatal, amb 25 punts està l'equip granollerí i juga aquest dissabte davant del Japó Joventut Mataró. Tenim amb nosaltres a un dels jugadors del CAC7 Balomano Granollers B, el Jepi Armengol. Jepi, primer de tot, repte complicat aquest de mantenir la primera posició, perquè sí que és veritat que a priori hi ha molta diferència a la classificació de la taula, però el Mataró ja va empatar contra el Sant Cugat, que està a la part alta de la classificació. Sí, Mataró sempre és un rival molt complicat, que crec que té menys punts dels que hauria de tenir. És un equip, crec que, dels 3 equips més golejats de la Lliga i que hem de fer com a cada partit, anar a guanyar, anar per totes, perquè si no se'ns pot complicar. Què és el que s'està fent bé perquè estigueu a primers de la classificació, tot i que la classificació està molt ajustada, però anar per davant amb només una derrota de moment en el que va de Lliga?
Bé, jo crec que som un equip molt jove, un equip amb molta il·lusió, molta gent que és el seu primer any de sènior i a part venim de gent que vulgui, de base ha sigut amb selecció espanyola, campionats d'Espanya, vull dir, som un equip amb molta il·lusió, que sabem com fer la feina perquè així ens ho han ensenyat en el club i bueno, l'esforç de tots ha fet que estiguem allà dalt. 25 punts, amb una, bueno, amb una part de la taula molt apretada, només he vist entre el setè i vosaltres, només hi ha 5 punts de diferència, una mica la tònica d'aquesta primera nacional en els darrers anys, no? Que hi ha un grup molt compacte a la part alta, amb pocs punts, tot es decideix en el tram final per anar a les fases, no? Sí, sí, és, la primera nacional és molt complicat, cada cap de setmana sigui un rival que sembla que estigui a dalt o sembla que estigui baix, s'ha de donar tot perquè hi ha gent amb molta experiència, gent molt jove com nosaltres, gent que ha d'anar a tope cada setmana i bueno, tot es defineix en detalls de, en una jornada no deixar-te punts on potser t'hauries de deixar suposadament, però el que he de fer és guanyar-ho tot i anar amb ganes. Un dels punts forts que teniu aquesta temporada també és la faceta anotadora. Teniu un promig de 35 gols per partit. És molt difícil que els rivals us arribin o us empatin o inclús us guanyin marcant 35 gols. Acaba aquest part. Sí, podria dir que l'atac és un dels nostres punts forts. Crec que hem treballat durant molt de temps, tant amb el Pozo com a la base, un sistema de joc ofensiu que té moltes variants i fa que als equips els hi costi defensar-nos. Però, a part d'això, remarco també la defensa perquè, vulguis o no, el ritme de partit que portem és molt alt. I igual que marquem molts gols i ataquem molt, també hem de defensar. I crec que estem fent una molt bona feina en atac i en defensa crec que tenim molt més marge de millora. Perfecte, gràcies, Gepi. Doncs parlàvem amb el Gepi Armengol, el jugador del CAC 7 Balonmano Granollers B. Ara tot just estem veient a l'entrenament a l'esquerra i ara parlarem amb l'entrenador, amb el Sergio Pozo, perquè ens faci una mica de valoració d'aquesta prèvia davant del Japó i Joventut Mataró. Sergio. Hola, bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, Joventut Mataró, rival enganyós pel que fa a la classificació i un rival, no sé si valores complicat per tancar aquesta primera volta. Bueno, un rival molt complicat, sobretot perquè vem una situació molt difícil i vem una situació difícil que l'ha portat l'ansietat que tenen per guanyar, no? Penso que és un molt bon equip, com va demostrar en el partit contra Sant Cugat, un dels equips de dalt a casa que van empatar. I bueno, és el que els he dit als jugadors. Ells poder aquesta setmana no tenen aquesta pressió d'haver de guanyar sí o sí, perquè som un dels equips dalt de dalt, i jugaran molt més tranquils del que ho estan fent. De fet, han perdut molts partits per molt poca diferència de gols, i aquí és on nosaltres correm el perill de relaxar-nos en excés. Què és més difícil, jugar contra els de dalt o contra els de baix? Bueno, estem veient que aquesta lliga és molt difícil jugar contra qualsevol dels equips, no? Sí que és veritat que bueno, en quant a la motivació dels jugadors i això, costa més que entrin en aquest tipus de partit, però estem vivint una de les lligues més igualades dels últims anys i penso que s'està demostrant perquè hi ha equips de baix que estan guanyant equips de dalt. Però és que l'èxit de moment de perquè esteu a les primeres, bueno, a la primera posició de la taula ve d'una bona generació d'un juvenil campió d'Espanya la temporada passada, juntament amb jugadors de la temporada passada? Bueno, jo penso que hem ajuntat 2-3 generacions molt bones, fruit de la feina que s'està fent a la base. I sí que és veritat que bueno, tot i ser un equip molt jove, el que ens està sorprenent o ens ha sorprès és la gran capacitat de competir, no? Que sempre és el dubte del pas a sènior, com competirien. Penso que any rere any anem traient bones generacions, però sí que poder aquest any s'ha unit 2-3 generacions amb molta qualitat. Ja per últim, quines creus que poden ser les claus per guanyar el Mataró aquesta setmana? Bueno, doncs una de les claus penso que és sortir molt concentrats i sapiguent que no serà un partit fàcil, no? Perquè després quan ells demostrin el que ens va passar pretemporada, vam jugar contra ells, que és un molt bon equip i no estem preparats per afrontar les dificultats que ells ens puguin posar, doncs bueno, aquí sí que penso que és el gran repte que tenim aquests 2 dies d'entrenament. Venim d'una setmana molt complicada perquè molts dels jugadors estan entrenant amb el primer equip i no hem pogut treballar tot el que voldríem i bueno, confio en la capacitat que tenen aquests jugadors per competir. Perfecte, gràcies, Sergio. Moltes gràcies. Doncs aquestes eren les paraules de Sergio Pozo. Recordem el CAC 7 Balonmano Granollers B que juga dissabte a 8:15 a la pista del Japó Joventut Mataró, al pavelló Teresa Maria Roca, i el diumenge a 12:15 és el torn del MUBAC Balonmano La Roca que rep el Embolas Plugues.
Dos partits complicats, eh? Tant pel CAC 7 Balomano Granollers B com pel MUBAC Balomano La Roca. Li agraïm moltíssim al Sergio Pozo i al Javi Armengol que ens hagin atès aquesta tarda durant l'entrenament. Els líders d'aquesta primera estatal que buscaran començar l'any amb bon peu. Deixem l'handbol, passem a parlar de futbol, parlem de la primera catalana i dels dos representants de casa, els dos representants de BOTB, el Caldes de Montbui i l'Esport Club Granollers. Tots dos juguen aquest cap de setmana, tots dos ho fan diumenge, tots dos amb dos dels favorits a l'ascens. La Lliga de Primera Catalana torna al Saltaló aquest cap de setmana. Després que el diumenge passat es disputés el primer derbi vallesà de l'any amb la victòria de l'Esport Club Granollers al Municipal de les Cremades de Caldes de Montbui, aquest diumenge els dos equips tornen a entrar en acció amb la disputa de la 13a jornada de Lliga. Tal com explicàvem aquest dimarts, l'Esport Club de David Vilajoana jugarà diumenge a la 1 a casa davant de la Unió Esportiva Figueres, un dels clars candidats a l'ascens a final de temporada. Complicat, tenim un partit complicat amb el Figueres, equip que està fet per optar pel campionat i haurem de fer molt bé les coses, però vaja, l'equip està treballant bé i esperem poder donar la sorpresa una altra vegada i continuar sumant de 3 en 3. De la seva banda, el club de futbol Caldes de Montbui repetirà a casa i ho farà amb un dels rivals més complicats d'aquest grup 1 de primera catalana. Diumenge a les 12 arriba la visita del líder, l'Escala, al Municipal de les Cremades, i amb un equip calderí picat en l'orgull després de l'ajustada derrota amb els granollerins. Un partit jugat de tu a tu, on els de José Luis Duque van mereixer més del que van obtenir. De fet, la primera volta de l'equip de Duque és per emmarcar. Recent ascendits aquesta temporada, els calderins han rendit per sobre les expectatives. Igual. Nosotros tenemos que seguir con lo que sabemos hacer, que es lo que hemos hecho hoy. Estamos más cerca de la victoria así que de la derrota. Ahora estamos en esa mala racha que, pues bueno, llegamos y no marcamos y nos llegan y nos marcan, pero hay que jugar así. Creo que jugando así pocos equipos nos podrán jugar de tú a tú. L'Escala i Figueres, dos dels grans favorits d'aquest grup de primera catalana, visiten diumenge la comarca per posar a prova el bon moment de l'Esport Club Granollers i el club de futbol Caldes de Montbui.